Doncs sobre la sessió d'aquest ple ordinari de la corporació del mes de març, avançat amb aquesta data, pels temes que a principi ja es reflectiran, sobretot en el punt 4, que és el de la formalització del conflicte de defensa de l'autonomia local, que dona un plaç màxim fins al 14 de març i per aquesta raó el que s'ha proposat és l'avançament d'aquest ple ordinari avui, dia 10 de març. Oberta la sessió, passem a l'ordre del dia. Primer punt de l'ordre del dia, aprovació de l'acte de la sessió del 27 de gener de 2014. No sé si hi ha alguna esmena, alguna qüestió a l'acte. Bé, per la meva part, senyora secretària, en el punt 4 es parla bàsicament del punt de sol·licitar si s'escau la baixa del servei de neteja viària com a servei de la comunitat de municipis del Penedès. En la meva explicació, en el paràgraf primer dintre de la deliberació, es diu, a mig paràgraf, diu que es va parlar amb la Diputació de Barcelona per poder comprar 2 màquines, però ha pogut ser. De fet, la redacció d'aquesta carta, d'aquesta frase, hauria de dir de comprar una màquina, o sigui, la qüestió era substituir la màquina que hi havia per una altra màquina, no comprar 2 màquines, i després de la coma seria no ha pogut ser, no ha pogut ser, sinó no ha pogut ser. Com que no va poder ser, doncs al final, en comptes de seguir amb aquest servei mancomunat, la decisió que van prendre els ajuntaments participants va ser que cadascú es fes la contractació pròpia. Per tant, la correcció bàsicament passa per això. Comprar una màquina i no va poder ser o no va poder ser. El de més, en principi, no tindria més consideració. No hi ha cap més, es podria aprovar amb aquesta esmena. Si s'ha la votació, doncs, vots a favor de l'acte. S'aprova per unanimitat amb aquesta esmena. Passaríem, doncs, al segon punt de l'ordre del dia, que són els decrets, donar compte dels decrets d'aquest període, concretament, és el decret 70/2013 i després del decret 3/2014 al decret 5/2014. El decret 70/2013 es tracta de l'aprovació de factures, per un import total de 99.458,62 euros. El decret número 3 és l'adjudicació de la redacció del projecte de l'espai públic. Com saben, es va comentar que teníem la subvenció que ens venia de Post a la Generalitat de Catalunya per poder fer el que seria l'espai al costat de l'actual llar d'infants. Per tant, al tenir el pressupost ja podíem adjudicar bàsicament la redacció del projecte i es va aprovar que el redactor del projecte fos l'arquitecte senyor Josep Cartró Boada per un import de 2.180 euros, més del 21% de l'IVA, total 2.637,80. En principi, això es va resoldre el dia 9 de juny. Molt bé. El decret número 4 fa referència al requeriment del projecte i l'assumeix tècnic de la llicència d'obres número 35/2013, en el qual es resol requerir amb el senyor Jaume Carreló i Mestres per tal que presenti el projecte tècnic i l'assumeix tècnic d'acord amb l'article 4 de la Llei d'Ordenació de l'Edificació. Atorgar un termini de 10 dies perquè l'interessat aporti aquesta documentació que faltava. En el decret número 5 es resol bàsicament
lògicament aprovar la despesa de 229,90 euros IVA inclòs per la confecció dels tiquets per la festa de les torrades. Decret número 6 es dona de baixa a l'administradora de la web, a la senyora Begoña de Fàtima Gamero, i es designa el funcionari d'aquest Ajuntament, senyor Josep Brunemestres, mentrestant no s'adjudiqui a un extern aquest servei. En el decret número 7 s'aproven les despeses de les nòmines del mes de gener i, evidentment, el corresponent despeses de la Seguretat Social. En el decret número 8 s'adverteix, de fet és un requeriment al Banc Mare Nostrum per tal que en la major brevetat possible i com a màxim en el termini màxim de 30 dies comptats a partir del següent en què rebi el requeriment procedeixi a la neteja dels elements insolubles de l'edifici en construcció situat al carrer de la Font número 11 d'aquesta població i procedeixi a tapiar el portal de l'entrada a l'edifici i la finestra de la planta baixa amb la finalitat d'impedir l'accés al seu interior. En el decret número 9 s'autoritza el lloguer de la sala polivalent del pavelló poliesportiu municipal, el senyor David Amigó Cuscó. En el decret número 10 es resol donar de baixa d'administració de la pàgina web municipal al funcionari senyor Josep Brunemestres i assignar-ho a la senyora Alba Esteve i Vilacua, responsable municipal de comunicació i, per tant, a partir d'ara administradora del servei de la web municipal. En el decret d'alcaldia número 11 es resol requerir a l'Incasòl per tal que en el termini màxim de 15 dies, comptats a partir del següent que rebi el requeriment, procedeixi a la neteja de les finques que figuren de la seva propietat, que són situades a la unitat d'actuació número 5, anomenada del Torrent Gran, per tal que quedi en condicions de salubritat, ornat i de neteja del sotabosc. Per tant, aquest decret número 11 seria el darrer, del passat dia 4 de març, seria el darrer del que es presentaria en aquest ple. No sé si hi ha alguna declaració en relació a algun dels decrets. Pregunta, qui és la senyora Alba Esteve? La senyora Alba Esteve Bellpuig és la senyora que ha guanyat el concurs de... Això ja era qui és, no sé. Aquesta noia és de Vilafranca i en principi el que fa és... I en principi, el que farà serà el servei de comunicació de... És de Vilafranca? Sí. No, és de Vilafranca. No sé si originàriament és de Vilafranca. Per això que no sabia qui era. Molt bé. I no sé si hi ha alguna qüestió més. Molt bé. Doncs, vistos els decrets, passem al punt número 3, que és informe de morositat del quart trimestre del 2013. Senyora secretària. Gràcies, senyor alcalde. Bé, ja tenen vostès l'informe de morositat que ha sortit de les actuacions de l'Ajuntament durant el quart trimestre del 2013, que d'acord amb la normativa s'ha de presentar amb la d'estabilitat pressupostària. El resultat és que el període mitjà de pagament en dies que s'han tardat en realitzar els pagaments és una mitjana de 73 a 63 dies, quan la llei el que estableix és que siguin 60 dies a partir de... Bueno, són 30 dies des que l'empresa o la persona que ja ha realitzat un servei ha de presentar la factura a partir del moment que haya subministrat o haya realitzat una obra i demás, 30 dies,
y otros 30 días que té l'Ajuntament para el pagament a partir de l'aprovació de la factura. Abans era a partir de la recessió de la factura, en posterioritat l'any 2013 es va modificar i llavors els pagaments se realitzen a partir de l'aprovació de la corresponent factura. Bé, són el període mitjà, nosaltres portem 73 anys 63 dies, en compte dels 60 que determina la llei, i la mitjana del període de dies por versions pagades fora del termini serien 56 a 41 euros. Ai, perdó, dies, a part de los 60 als 56. D'acord? Per tant, resulta que dins del període legal de pagament s'han realitzat 115 operacions amb un import de 24.825,82 euros i fora del període de pagament s'han realitzat 169 operacions amb un import de 111.475 euros. Sí, en aquest cas. Les factures que queden pendents de pagament al final del trimestre, al final de tot l'any, estan pendents de pagament, però dintre del període de la llei, 105 operacions amb un import de 63.694,46 euros, que estaven de l'ordre de 45 dies, més o menys. I després les operacions que estaven pendents a 31 de desembre de pagament i estarien fora del termini legal de pagament serien 40 operacions amb un import total de 55.352,16 euros. És la informació que dona la situació de pagament en aquest període. Molt bé, moltes gràcies. Nos agradaria que es la pregunta referida a aquests terminis. Doncs entenc que és només donar compte, per tant no s'ha d'aprovar i passaríem doncs al quart punt de l'ordre del dia, de formalització del conflicte de defensa d'autonomia local. Com tots vostès coneixen, a l'estament va sortir una llei en la qual es donava el nou règim local que modificava substancialment la que fins ara teníem, la llei que governava els ajuntaments, bàsicament, i les diputacions. La qüestió és que aquesta llei, amb el seu contingut, s'ha vist que afecta seriosament el que són les competències municipals, que fins ara es venien establint, i altres que els propis ajuntaments també tenien l'aspiració de tenir, ja que estaven actuant-hi de fet, de facto, que bàsicament es diu. Entremig també hi havia la discussió de si l'ordenació del territori li pertoca a la Generalitat de Catalunya, el perquè en principi aquesta llei era tan direccional, s'importava tant a l'ordre i no deixava l'ordenació a la Generalitat de Catalunya. Bé, de tot això, bàsicament el que ha sortit és que molts ajuntaments de la demarcació creguin oportú recursar la llei i per tant la proposta que es porta avui en el ple de la corporació és precisament la decisió de presentar aquest recurs contra aquesta llei. Senyora secretària, si ens vol fer l'informe del recurs. Sí, jo he informat no tant sobre el contingut de la llei, que no em compete a mi, perquè clar, si és constitucional o inconstitucional responderà al Tribunal Constitucional, que és el competent a resoldre, sinó si hi ha possibilitat de presentar aquest conflicte en defensa de l'autonomia local i si compete a l'Ajuntament la competència per a interposar aquest recurs, aquest conflicte. Llavors, la Ley Orgánica del Tribunal Constitucional parla de los conflictos en defensa de l'autonomia local en el seu article, que ja ho
dic a l'informe, en l'article 75 bis, que diu que podran dar lugar al planteamiento de los conflictos en defensa de la autonomía local las normas del Estado con rango de ley o las disposiciones con rango de ley de las comunidades autónomas que lesionen la autonomía local constitucionalmente garantizada. Esta decisión le compete al Tribunal Constitucional, evidentemente, resoldre sobre l'assumpte. Es pot plantejar un conflicte d'inconstitucionalitat per part de les corporacions locals perquè sí està establert en la llei orgànica del Tribunal Constitucional. Entre otras cosas, diu que poden interposar o que estan legitimats per interposar aquest conflicte un número de municipios que supongan al menos un séptimo de los existentes en el ámbito territorial de aplicación a la disposición con rango de ley y representen como mínimo un sexto de la población oficial del ámbito territorial correspondiente. Por lo que yo tengo entès, eran al menos 3.000 y pico municipios de los 8.000 que son en tot el territori de l'Estat, con lo cual posiblement que es compleixi les condicions o els requisits per a interposar aquest conflicte. En quant a la competència, correspon al ple de la corporació establir o aprovar l'imposició d'aquest conflicte amb el quòrum de la majoria absoluta del número legal de membres que composen la corporació, tal com estableix l'article 75 de la pròpia llei orgànica del Tribunal Constitucional. La tramitació també posat en l'informe que s'ha de demanar per part de los... s'ha d'actuar a través del municipi de més número d'habitants, possiblement sigui Barcelona o no sé si Madrid, però a través d'aquests. S'ha de sol·licitar un informe al Consejo de Estado que l'haurà d'emitir a favor o en contra en un termini establert, que són 2 mesos, si no es diu una altra cosa al contrari, en una altra normativa. Després ha d'atorgar la representació a un procurador, que ja establia que tots els municipis atorgassen aquest poder per actuar en representació dels ajuntaments a una procuradora del Col·legi de Madrid, que en tot cas, si avui s'aprova, el alcalde haurà d'anar al notari a atorgar aquest poder perquè pugui actuar aquesta mateixa procuradora en representació de tots els municipis que interposen aquest conflicte. El Tribunal Constitucional podrà declarar la vulneració de l'autonomia local en cas que es retiri el recurs o dir que la llei és constitucional. I tot això es basa primer en la Constitució espanyola, que estableix el principi d'autonomia local, en la Carta Europea d'Autonomia Local, que també garanteix l'autonomia dels municipis per exercici de les seves funcions, i després les pròpies resolucions o sentències que han anat dictant tant el Tribunal Constitucional com altres òrgans jurisdiccionals. Per tant, el procediment que es proposa és la defensa de l'autonomia local de los municipis i tal com se senyala en una sentència que el propi Tribunal Constitucional va dictar en l'any 2006, en el que diu que el conflicto en defensa de la autonomía local constituye una vía para la defensa específica de la autonomía local ante el Tribunal Constitucional y está fundamentada en una lesión de la autonomía local constitucionalmente garantizada. I a grans trets, sense l'informe que vaig emetre, però sense determinar la constitucionalitat del que és la llei, que jo m'he limitat a informar del contingut de la mateixa, però no m'atreveixo a dir qualsevol altra cosa. Això ho tindrà que fer en tot cas el jutge. Sobre els que van de decidir. Molt bé. No sé si hi ha alguna qüestió referent a això, alguna pregunta. Doncs passaríem a les votacions. Vots a favor de la proposta? Doncs s'aprova l'unanimitat. I passaríem al 5è punt de l'ordre del dia, mocions, pregs i preguntes.
sembla que de mocions no se'n porta cap moció. Hi ha Sí, n'hi ha dues. una que está presentada por al revés, el Ayuntamiento de Olesa de Bonesval, en relació a la demanda, al recolzament de treballadors del SCAR Mediona i de Robert Bosch en la seva negociació i reivindicació per evitar els acomiadaments i mantenir el potencial de dues empreses de la nostra comarca. Aquesta estava al Ministeri d'Economia i Competitivitat a establir una regulació que forci a les entitats financeres rescatades amb els diners públics de tota la ciutadania a adoptar mesures de cohesió social i d'impuls de l'economia productiva, proporcionant el crèdit necessari perquè les empreses puguin treballar amb normalitat. Demanar al Consell Comarcal que convidi a tots els ajuntaments de la comarca para que cada un d'ells emeti un breu informe de les disponibilitats i mancances dels polígons industrials del seu terme municipal, sol·licitar al Departament d'Economia i Coneixement que, en la mesura del possible, reforci la capacitat de l'Institut Català de Finances per actuar en el mateix sentit i luego comunicar aquesta moció a tots els ajuntaments de la comarca, a les organitzacions sindicals, al Departament d'Economia i Coneixement, a la Direcció General d'Indústria Alimentària, al Ministeri d'Economia i als representants del treballador de les empreses. Sí, bàsicament era adscriure'ns aquesta il·lusió, de fet el que està especificant en relació al Consell Comarcal, el Consell Comarcal ja ho està tirant endavant i a part dels informes pertinents ja està treballant també amb el Departament d'Empresa de la Generalitat precisament per trobar viabilitat no tan sols amb la política econòmica sinó també amb el que són els polígons per el que s'han vist afectats en aquests moments. Per tant, bàsicament era donar-li suport a la moció, no vagi directament, sinó que se li doni suport. Alguna qüestió sobre la moció? Vam passar a votació, vots a favor de la proposta. S'ha aprovat per unanimitat. I l'altra, que també l'ha adjuntat Olesa Bonesval, és una moció de suport a l'acord de la sessió ordinària de data 16 de desembre de 2013 del ple de la Corporació de l'Ajuntament de Subirats en relació a la millora de la N340 tram Avinyonet i Vilafranca. I el que es proposa també és donar suport a la moció aprovada en sessió ordinària de data 16 de desembre de 2013 pel ple de la Corporació de Subirats, sol·licitava al Departament de Territori i Sostenibilitat de la Generalitat de Catalunya per tal que actués amb la màxima audiència possible per no haver de lamentar possibles danys no desitjats pel municipi de Olesa Bonesval, Subirats, Avinyonet del Penedès, Olèrdola i Sant Cugat sense Garrigues en el tram de la C15 corresponent a l'encreuament amb la N340 tram Avinyonet del Penedès i Vilafranca del Penedès. I donar trasllat d'aquesta moció al Consell Comarcal del Penedès, als ajuntaments de la comarca i al Departament de Territori i Sostenibilitat. Sí, bàsicament és el mateix, també és adscriure'ns, de fet això saben que és el conflicte a les cues que se li fa allò, tot i que en principi el Departament de la Generalitat ja té el pressupost assignat i ha avisat que aquesta obra l'executarà en principi en breu. En breu poder encara no tenim data, però sí que ja hi ha un compromís de la Generalitat per fer-la. De totes maneres es tracta de donar suport a aquesta iniciativa i per tant, en principi, juntament amb altres ajuntaments de la comarca, demostrar la voluntat que es vol que hi hagi el desdoblament d'aquesta via per evitar totes les cures. Molt bé, si no hi ha cap qüestió més, passaríem a la votació de la proposta. Vots a favor de la proposta. Doncs s'ha aprovat per unanimitat. Entraríem a l'apartat dins del mateix punt de prets i preguntes. Començaríem pel grup de progrés municipal. Bé, jo volia tornar a preguntar, que fa molts dies que ho preguntem, el pla de mobilitat, que sempre ens diu que es posa en marxa i no ho veiem per enlloc. I després, quan es posa en marxa,
com ho faran per fer complir que la gent, que els vehicles aparquin en els llocs adequats per aparcar, perquè el que estic veient ara és que es tornen a passar per parets, posant els paravís dels cotxes, i els cotxes el que fan és tirar-lo, no els cotxes no, la gent, els propietaris tirar el paper per allà terra i embrutar el carrer. Molt bé, en principi amb aquest tema ja li vaig contestar en el darrer ple, per tant està en el procés d'execució i per tant en breu ho haurem executat i pel tema del fer complir o no complir el que està clar que és que el primer que tenim que tenir és això. El primer que tenim que tenir-ho és... O sigui, hi ha dues qüestions. La primera és que evidentment estigui ben senyalitzat i la segona és tenir l'ordenança. Per tant, en principi, les dues coses han d'estar alhora. De totes maneres, el pla no és diferent al que era. O sigui, vam dir que en mica a tots els llocs que la circulació ja no permet aparcar en el municipi, doncs no es podria aparcar i per tant es anirien fent mesures de conscienciació a tots els veïns perquè realment això es anés contemplant. Per tant, el ritme serà el mateix, només que ara estarà ben senyalitzat i per tant, com estarà ben senyalitzat i ben informat, d'entrada tindrem més ascendència per fer noves accions. Però tot i així, evidentment, les accions les haurà de decidir aquest ple a través de l'ordenança. O sigui, que les accions que cregui el ple que s'hagin de fer s'hauran de, bàsicament, delimitar amb l'ordenança, que evidentment serà aquest ple el soberà per decidir quin tipus d'ordenança vol aplicar. De totes maneres, nosaltres estem seguint, com deia, el ritme del pla, un pla que es va dissenyar ja des del principi, juntament també amb els Mossos d'Esquadra, i per tant anirem cremant etapes i precisament el anar avisant amb aquells vehicles que estan mal estacionats, mal aparcats, amb el paper, forma part d'aquest pla. I per tant, de tant en tant se seguirà fent i un cop estigui senyalitzat, evidentment, també se seguirà fent aquestes mesures, part de les que podria aprovar el propi ple. No, però no hi ha data per començar, això perquè clar que o sí que hi ha data. Perquè clar, trobarem una mica que seria el gener, estem al març. Si em preguntes si jo sé avui en quina data l'empresa començarà a fer les senyalitzacions pertinents, encara no ho sé. Està adjudicat en una empresa. Està adjudicat en una empresa i s'estan fent els últims tràmits del que seria, bàsicament, els punts concrets, estem en l'últim punt, els punts concrets, doncs cada cosa què s'ha de fer, cada un dels criteris. També hem de pensar que la part central del nucli urbà, la prohibició d'aparcament és bastant genèrica i s'ha de fer d'una manera que tampoc tingui un impacte, ja no dic mediambiental, sinó visual, excessivament gran. S'ha de fer d'una manera que quan s'han vist els primers plantejaments s'han vist que hi havia altres solucions que en principi podien ser menys invasius i efectius de la mateixa manera. Per tant, diguéssim que la proposta s'està, diguéssim, en principi reelaborant en aquest sentit. Un cop s'han vist una sèrie de coses, s'estan canviant unes altres. Però jo no sé la data, però serà en breu. O sigui, estem al final. Molt bé, més qüestions? Un altre punt, ja que parlem d'aparcament, era el que pensem que ve, allà a l'aparcament de les Paneres, s'hi va posar una valla, unes varilles i unes cadenes. Llavors, no sé si això ho heu pensat, que aquestes varilles són molt perilloses de la manera que estan posades allà. Perquè, clar, allà
passa un nen amb una bicicleta o una persona amb una bicicleta i cau, pot clavar una varilla d'aquestes. Llavors demanem que allò es tregui o s'arregli, es posin pilones diferents, es faci alguna cosa, perquè allò és un perill. No sé, dic, si no he donat compte, però és un perill greu. Està posat unes varilles allà a una alçada de 30 o 40 centímetres que estan, o 50. I demanem que es faci un camp. Allò bàsicament és evidentment provisional i bàsicament ara ja es podria treure perquè és una qüestió bàsicament de senyalització d'obra. O sigui, arreglant com es va arreglar la vorera, el que no podíem permetre és que es trepitgés per tot arreu en el sentit que es malmetés pròpiament just acabat, sinó només deixar un pas express. Per tant, allò bàsicament va fora, i ara, per dir-ho com manera, amb els temps que ha passat ja quasi que tinc els pots treure, i una altra cosa ja s'han de posar elements que determinin o que vulguin determinar una certa circulació, que això ja és una altra qüestió, perquè evidentment s'ha de fer una inversió que hi ha posteriors pressupostos per fer-ho. Si en vez de posar varilles i si posat pilones, no hi hauria cap perill. No és tan fàcil. Ja hi ha uns fonaments d'una casa, hi ha zones molt complicades, molt dures, es va mirar. Estem parlant d'un pressupost molt important que en aquests moments almenys no teníem. I el que no podíem és no posar la senyalització de l'obra, això ja es va fer. Ara, evidentment, en principi ja es podia treure, però el sistema de senyalització tindria... Si s'ha de fer, si finalment es tanca, el que es farà serà donar-li un pressupost que es determini que no serà, que en aquest moment tindrà un preu que avui per avui, diguéssim, no tenim el pressupost, però ja l'aprovarem en aquest ple en el seu moment. Per altre costat, sembla que hem consolidat ja que una de les qüestions que ja havien de barar, que eren les baranes de les escales, que ja en principi aquelles escales que era la plaça de la gent gran no tenia baranes i ara ja, si no recordo malament, ja estan col·locades per totes. No sé si estan posades o no. No sé què van demanar, però no sé si estan posades. Els pressupostos estaven aprovats i estan col·locades. Molt bé. Sí, un altre punt és, vam parlar aquí l'últim ple, li volia preguntar si s'ha fet alguna gestió per al tema de la palanca de la sala. Si s'ha parlat amb el propietari, o no s'ha parlat. Ja em vaig contestar aquesta pregunta, no? Que amb el propietari ja s'havia parlat, que es veia que s'havia de fer, però que necessitàvem era una memòria valorada primer de tot el que podia costar l'obra i a partir d'aquí començar a fer els tràmits oportuns en quant a el que és, evidentment, la propietat, els desitjos de la propietat, l'ACA, la possibilitat de tenir permisos de l'ACA, etc. I la disponibilitat pressupostària. Per tant, són diverses coses, ja li vaig contestar en el darrer ple, que alguna cosa és la celeritat que potser vostès creien que tenia que anar a aquest assumpte i la celeritat que jo veia de la pròpia gestió, que no anava al mateix. Però bàsicament la qüestió es tracta de primer saber què val i després si aquest consistori vol assumir o no aquest cost. I si té pressupost per fer-ho. Aquest és el primer pas. A partir d'aquí, tot el que és. La fi de la cap és una zona privada. és una privada, però si no es fan les gestions no sabem el que pensa aquest senyor. No, amb aquest senyor ja s'hi va parlar, jo li vaig explicar. Però ell què pensa, no, però no ens veu dir exactament. Sí, jo li vaig dir que aquest senyor no era... Que ell no volia. Que en principi no... Exacte, ell no... De moment, per dir-ho d'una manera, i que ens vam posar nosaltres en la tessitura, ens vam posar en la reunió que vam tenir, de dir, escolta'm, veiem què s'hi ha de fer i després ja en parlarem. I en aquesta tessitura vam quedar. És el mateix que li vaig explicar l'altre dia. I per tant, hem de
fes pas a pas. I s'iniciar-ho, en un pas, per començar-se, saber el cost d'això. S'havia demanat a un arquitecte que elaboria la memòria de la quadrada, que és el que diu que... Molt bé. Més coses? Jo demanava el mirall del barri de les Parallanes, Està demanat. perquè de moment allò... Hi ha diversos demanats i el Pere aquest dia em va dir que no sap què passa, que no, la fàbrica no els entrega. És que allò està provisional i per allà últimament passen uns cotxes d'allà al Rossell. I jo és que... També hi ha una bona vista trencat. Sí, estan demanats i l'empresa no els entrega. El que no sabem, o si sabem, és com es van trencar o... Bueno, el de Bonavista un camió i el de les Allà és Parellades... el camió de les conreries. El que vaig veure de les Parellades era que Està com oxidat de terra. Estava. Ah. El Pere el portava. S'ha fet com una mena de recurs, però clar, jo... Que puja. Molt bé. No sé si hi ha alguna qüestió més. Per part del grup de l'emergència, alguna pregunta o alguna qüestió? Doncs, en principi, si no hi ha res més, aixecaríem la sessió. Molt bé. Jo me'n vaig sempre.